La incorporació de l'educació audiovisual a l'escola és una realitat en la majoria dels centres educatius de Catalunya. Donada la importància i la incidència dels mitjans audiovisuals en la nostra societat, és necessari que l'escola es plantegi l'alfabetització en el llenguatge audiovisual. Conèixer els secrets del món de la televisió, descobrir com es realitzen els programes, quines persones hi treballen i com s'aconsegueix construir la ficció televisiva és una experiència imprescindible. Per aquest motiu, una de les activitats programades per la majoria dels centres és la visita a les instal·lacions de TV3. En arribar a TV3 s'explica la distribució de les instal·lacions i la funció de cada bloc, el bloc d'informatius, el de serveis personals i el de producció de programes. Passarem per... Us explicaré el que és un control i vosaltres, a mesura que jo us vaig explicant coses, em feu les preguntes que vulgueu. Heu estat alguna vegada amb una televisió? No. Doncs anem que la veureu. Una vegada han passat a l'accés, s'entra en l'edifici d'informatius, llavors allà se'ls explica què és un control de plató, com es llegeixen les notícies, com es realitza l'informatiu. També se'ls explica què és el teleprompter i l'efecte croma. Després es passa per al plató polivalent, llavors allà ja es comença a explicar els canvis de decorats, quins programes es fan en el plató polivalent. En comptes d'això blau surt la redacció d'informatius. Això es diu efecte croma. A l'efecte croma es fa amb el color blau, verd o vermell. El color en pantalla desapareix i en comptes d'aquest color es pot sobreposar la imatge que es vulgui. Sabeu com es diu això? Es diu teleprompter i serveix perquè... Veure directament tots els mecanismes que fan possible la realització del telenotícies és una experiència inoblidable. Després entrem en el plató on es realitza el programa 100% futbol. La multitud de focus que pengen del sostre, l'escenografia que els envolta, les càmeres, tot és mirat amb curiositat i admiració. De ben segur, el que veuen és diferent d'allò que imaginaven. Però la televisió és possible gràcies a les persones que hi treballen. Això ho podrem comprovar fent una passejada per la redacció d'informatius. Un grup nombrós de professionals recullen les notícies, les ordenen, preparen les imatges. Els visitants comproven la gran activitat de l'equip de redacció i fins i tot, entre tots aquells rostres desconeguts, hi podran descobrir algun de famós. Ens esperen encara un munt de sorpreses. Sortim del recinte d'informatius i anem a visitar altres platós. El treball a televisió és ben variat. Conèixer, per exemple, el taller de decorats, veure els decorats disposats en el plató a punt per a la gravació del programa, observar com treballa un càmera, tot ajuda a entendre com es construeix la ficció televisiva. Ens queda encara per viure el moment més excitant. Ens introduïm en el plató d'estació d'enllaç en ple assaig dels actors. No, però és una estació, de veritat, bueno, hem fet el mateix decorat i el que passa que quan el tros que passa al metro està gravat en el metro i després fan un muntatge i llavors a casa nostra veiem el metro més l'estació. A tu t'ha agradat veure-ho? Sí, sí, sí. Heu vist un assaig, eh? Sí. La visita a TV3 ens haurà servit per mirar, des d'ara, la televisió amb uns altres ulls.